menja maduixes l'àvia d'abans de Sant Joan. Per més frescor les vol collides d'un infant. Per això la neta més petita, que és Pandara, sabeu, la que s'encanta davant d'una claror i va creixent tranquil·la i en admiració, i a voltes cluca d'ulls aixeca al cel la cara, ella, que encara no diu paraules ben ardides i que en barreja en una música els sentits, cull ara les maduixes arrupides, tintat de rosa el capciró dels dits. Cada matí la seuen a vell redós del vent al jaç de maduixeres i mira com belluga a l'airet ombres lleugeres i el cociró decanta abans que el pensament. Li plau la corretjola i aquell herbei tan fi i creu que el cel s'acaba darrere del jardí. En va a la maduixera son bé de Déu cobria, en treure les maduixes del reseret ombriu, Pandara s'enrojola, treballa, s'extasia. Si n'ha trobat més d'una, aixeca els ulls i riu. Pandara sempre ha vist el cel asserenat, ignora l'agropada i el xiscle de les bruixes. Es feia es vida d'ella la llum de bat a bat. El món en meravelles i jocs atrafegat és petit i vermell i fresc com les maduixes.